Vale, grabando. Toma uno! Toma! Estem aquí, al Circric, Aquí, fa un dia fantàstic. Estem al 08461, Sant Esteve de Palautordera, i ens n'anem al 08460 a Santa Maria de Palautordera a donar uns premis del punt d'informació i de la reserva de la biosfera, que aquí, Parc Natural del Montseny, reserva de la biosfera des de l'edat mitja. Mireu que vull! S'encega i la salva, s'encega! ¡Adelante, como los habitantes! Mira què porto! Bon dia! Soc jo, senyor alcalde. Mira, Xavier. Us apunto, aquí, tota una sèrie de paperots impressionants. Mira, Ajuntament de Santa Maria de Palautordera. I hi ha un de la biosfera i un altre pel punt d'informació. Un per tu i l'altre per tu. I a més, els certificats. Perquè ara tenim també el certificat del punt d'informació. Llavors agafes un dit, aquest d'aquí, i aquest d'aquí, i el poses aquí, i el poses aquí, i fas així, no? I te'l poses, i... Hola! Ahí va! Hola! Que bèstia! Mira! Oh! Oh! Mira! Diu que és vàlid aquest any. Aquest any i prou? No, bueno, i a partir d'aquí està tot això renovant. Càmera, estem a cap procés, Bon dia tinguin! T'expliques? Home, que sóc el repartidor. Llibreria, som 31. Ai, 31. Som Un, dos, dos, de tres, moment. som tres. Només som dos i el de I mitja guaita taula. què diu. Diu, la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal, del Vallès Oriental, otorguen a Llibreria Espai 31. de... Cardedeu. Toma que no! Hem acertat el puesto!